Bona nit a tots. Anem a donar inici a aquesta sessió plenària, primera del 2017. Siguem avui 26 de gener de 2017, siguen les 20 hores. Anem a començar en la part resolutiva, el primer punt. Cuando quieras, Pilar, que és la... Aprovació d'actes de les sessions anteriors, de data 24 de novembre i 30 de desembre de 2017. Alguna qüestió? Per tant, s'aprova, passem al punt següent. El punt següent, el punt número 2, és despatx extraordinari. En aquest cas, tinguem per despatx extraordinari una moció que presenta el grup socialista, la portaveu del grup socialista, i anem a procedir, com sempre, a la votació de la urgència. Tinc que explicar una vegada més que en la legislatura passada es va trencar l'acord que teníem tàcit entre els dos grups, que quan un grup presentava una moció l'aprovaven de manera majoritària. El grup socialista, sense donar-nos cap explicació, i això que ho van demanar en el seu dia, va trencar aquest acord en una de les mocions que van presentar i votant molt en contra. A partir d'ahir decidirem fer el mateix en cada una de les seues mocions. Per tant, ja advertís quin va ser el sentit del vot del nostre grup. Cap membre del grup municipal socialista des que estem així vam acordar res amb vostè respecte a que s'aprovara l'urgència de totes les mocions. Per tant, no és excusa que vostè rechace el que se vote la moció a través de la qual se li demana a vostè la immediata dimissió i entrega de l'acta. A veure, evidentment crec que si vostè entén les meues paraules crec que han sigut molt clares. He dit un acord tàcit entre els dos grups, un acord que portava diverses legislatures duent-se a terme. Els acords tàcits no se pacten, simplement són accions que prenen els grups i que se duen a terme. No necessitava pactar-se res quan en cada ocasió i en cada plenari que se presentava una moció, la presentara el grup que la presentara, sempre era recolzada de manera unànim. Vostè, que sí que estava present en la legislatura passada i a la que, a més, li vaig fer aquest recordatori que faig cada vegada que vostè presenta una moció, li vaig explicar, dir vostè, i a més li vaig demanar, entre altres coses, simplement era una qüestió de forma, perquè tinguent la majoria no necessitàvem que vostè me la votara, simplement li vam demanar votem-nos a favor i votem-les i mantinguem aquest acord d'aprovar totes les mocions i d'esta manera, quan vostès presenten el que presenten, la urgència sempre li la votarem a favor. Com que vostè va fer cas omís, doncs ara entenguem i que perfectament, dins de la nostra capacitat de prendre les decisions que vulguem, com vostè no ens ha correspost amb aquesta voluntat de recolzar majoritàriament qualsevol proposta de qualsevol grup, ens considerem legitimats a prendre aquesta decisió. Per tant, anem a passar a la votació. Vots a favor? Perdone, estem enmig d'una votació. Estem votant. La urgència de la moció que vostè ha presentat... Sí. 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 Pues el senyor alcalde, com vostè ja l'ha llegida i ja ha quedat clar quina és la moció, crec que tots els que estem així tinguem els nostres pavellons auditius ben despejats i ha sigut clar i evident el sentit de la seva moció. Per tant, veig innecessari efectuar res més i li recordo, estem enmig de la votació. Ho hauria pogut sol·licitar quan tenia l'ús de la paraula. Per tant, tornem on ens havíem quedat. Vots a favor de la moció. Vots...
De la urgència, perdó, de la urgència, sí, sí, vostè ho tenia molt clar. Vots en contra, per tant, no prospera la urgència de la moció, vostè sabrà ara després fer el mateix prec que porta la moció com m'imagine, així que vostè tindrà la seva oportunitat igual i el seu minut de glòria. Passem al següent punt, passem a la part de control dels òrgans de govern, a la part B. El punt número 3 és donar compte de les resolucions d'alcaldia de la 252 a la 302 amb dues incloses de 2016 i de la 1 a 7 amb dues incloses de 2017. Donen per assabentats, alguna qüestió? Passem al següent punt. Mocions dels grups polítics, no s'han presentat cap moció. Passem, per tant, al punt 5, la informació de l'alcaldia als membres de la corporació. Informar-los de diverses licitacions que s'han produït i dels resultats de les mateixes. En quant als PEPOs que ja avisàvem en l'últim plenari, els PEPOs es recorda que teníem dos projectes. Un projecte és el carrer Ramon Beneito. D'esta licitació, l'empresa guanyadora, l'oferta més avantatjosa va ser l'empresa Cadersa. En la següent obra que també entrava en el PEPOs, l'empresa que va resultar guanyadora va renunciar a l'execució de l'obra i, per tant, reunir de nou la mesa de contractació i els tècnics. La següent empresa que s'havia quedat és una empresa de més local, que és Tisfercons, i per tant serà l'empresa que farà l'altra obra que van dividir els PEPOs. Estem parlant de la coberta del Mataero. Després també se va fer la licitació de l'IFS, de les inversions financerament sostenibles, l'obra de la qual es recorda que era un tram del Camí Real. Anem a continuar fent el Camí Real i en aquest cas l'empresa també adjudicatària, l'oferta més avantatjosa ha sigut l'empresa Cadersa. Informar-los també que s'han incorporat a aquest Ajuntament diverses persones, en concret 3, de programes subvencionats per a la contractació de personal. Tinguem 3 persones treballant en els pròxims mesos en l'Ajuntament, i també s'ha incorporat una altra persona del programa de salari jove que també estarà i està ja de fet treballant en l'Ajuntament portant temes de comunicació. I se'ns ha atorgat una beca postgrau de la Diputació que la persona guanyadora d'esta beca postgrau s'incorporarà a partir del mes de febrer, a partir de pràcticament la setmana que ve. Informar-los també, i aquest és un tema també important, es va produir la licitació de la recollida de residus urbans. A aquesta licitació es van presentar dues empreses, l'empresa Girsa i l'empresa que venia efectuant-nos durant més de 20 anys el servei d'arreplega, l'empresa José Alba SL, si no recorde mal el nom de raó social de l'empresa. I l'empresa guanyadora ha sigut l'empresa Girsa perquè ha sigut l'oferta més avantatjosa. És un concurs per a un any i estem pendents que aquesta empresa, tots els requisits que el plec de condicions marcava, els complisca per a començar i iniciar la seva tasca. Tinc que dir que, perquè evidentment són licitacions públiques i l'oferta guanyadora és la més avantatjosa, i n'hi havia una part que era la part del preu i una altra part que era la del servici, però conforme estaven els plecs, aquesta empresa va ser molt més avantatjosa a nivell econòmic i per això ha resultat guanyadora. Tinc que dir-los que ens sap greu perquè l'altra empresa és una empresa local que porta molts anys
fent aquesta feina de manera per a l'Ajuntament i jo crec que per a tots els veïns de manera magnífica, sense cap tipus de queixa, al contrari, sempre han estat i sempre han sigut molt han sigut molt diligents en totes les peticions que l'Ajuntament per a qualsevol cosa els hagi pogut fer i d'esta manera pues, bueno, pensem que per a una empresa local pues, la veritat és que ens sap greu que no hagi resultat guanyadora, però les licitacions són públiques, tenen una sèrie de requisits i les condicions són les que són i les tenen que fer complir, com també l'empresa guanyadora pues, tindrà que complir en el servici conforme s'establís. No és necessari recordar que el servici del nostre municipi és un servici especial en el sentit que se fa una replega, diríem, mixta, la gent encara trau en un percentatge molt important la bolsa de basura a la porta de casa i se fa aquesta replega porta a porta, que en molts municipis no se fa, però sí que se fa i és important perquè és un bon servici que donem als nostres veïns i veïnes i per tant és una de les exigències i també dins de la contractació hi ha una sèrie de condicions com són la neteja de places, la neteja de mercats, la neteja de fonts, etc., com és tindre una base en el nostre municipi que ara mateix l'empresa no té i és una de les condicions que té que complir i per tant pues, bueno, hi ha una sèrie de condicions que anem a estar també vigilants per a que se complisquen perquè pues, bueno, quan és un servici que es presta de manera més que correcta com el que hem tingut fins ara pues, el canvi sempre ens desperta incertidumbres, incerteses, ens desperta inquietuds perquè el tema de la replega de la basura crec que no som capaços moltes voltes de valorar lo important que és fins que el servici no se dona bé i per tant anem a estar molt exigents per a que la nova empresa doni aquest servici conforme toca. Bé, i estarà la informació també que volia donar-los i pràcticament bueno, crec que seran coneixedors de que hi ha hagut un veí que ha resultat campió del món i campió d'Espanya en la cria de canaris i des d'ací, des de l'Ajuntament pues, també aprofitem, ho vam fer públicament via xarxes socials però també vulguem aprofitar esta sessió plenària per a felicitar a José Luis Tomàs una volta més campió en aquesta modalitat de la cria de canaris i una vegada més pues, el nostre poble orgullós d'un dels seus veïns en la seva activitat esportiva, hobby, com pugui ser esta de la cria de canaris. Sí. Les sessions plenàries són públiques? No, li ho dic jo perquè n'hi ha una persona baix a la porta i està a la porta de l'Ajuntament tancat. Si poden fer el favor de baixar a obrir-li. No, li ho dic per això, perquè és que com està tancat, poc públic serà. Pareix que siga porta tancada, pels que estan dins, bé, però els que vinguin després... No, no és la primera vegada, és la primera vegada que ho fem constar, però no és la primera vegada que passa. Pues li pregaria que en lo successiu s'habilitarà alguna forma de que baix estiguera obert en que estem nosaltres així per si alguna gent vol pujar. No l'he elevat, No l'he elevat. Sí, respecte a dos cosetes que assenyala vostè, ha dit que la beca de postgrau n'hi ha una persona que ja se l'ha adjudicat i que s'incorporarà la setmana que ve. Qui és aquesta persona? La beca de postgrau no li puc dir ara mateix el nom perquè desconec, les tres persones que es presentaven no són conegudes, no són veïns del nostre municipi, crec que eren tres persones i per tant no li puc dir exactament el nom. Entonces, per a dir-li un nom
que siga equivocat no li ho puc dir. Sé que crec recordar que s'han presentat 3 persones, si no recorde mal, i crec que ninguna de les 3 és un veí conegut. Me consta, o a lo millor és una d'aquestes persones joves que resulta que sí que són d'ací i que jo no la conec. Per tant, per a no dir-li alguna cosa equivocat, doncs no li puc dir. Respecte al tema de la basura, ha dit vostè que s'ha adjudicat a Hirsa i que és perquè ha sigut l'oferta econòmica més avantatjosa, paraules textuals, perquè a nivell econòmic l'oferta ha sigut més avantatjosa. A vostè ha referit que està el preu i el servici. El servici van a prestar-lo en les mateixes condicions, per lo que ha dit que s'estava prestant fins ara, van a fer les mateixes coses que feia l'empresa del poble, que ara deixarà de prestar-lo. Evidentment el servici té que ser el mateix. En el plec de condicions ve arreplegat tot allò que venia fent-se i per tant l'empresa té que fer el mateix. De no prestar el servici tindrien que actuar conseqüentment en els instruments que ens dona la llei. Vull dir, si una empresa no complís, hi ha una sèrie d'actuacions a fer que la secretaria aniria indicant, ens aniria posant en marxa i per tant volem esperar i desitgem, i per això he remarcat molt que anem a estar vigilants perquè anem a exigir que el servici no varie i no baixi en absolut. El servici té que ser el mateix. L'empresa a riesgo i ventura ha passat una oferta i té que ser conseqüent en el que ha ofertat, o també podria passar, com ha passat en el PEPOS, i els hem informat així, que va haver una empresa que va fer una baixa que crec que era una baixa temerària i una vegada li se va adjudicar va renunciar a això. Pues l'empresa potser faria l'oferta en un principi i després a l'hora de considerar de posar en marxa l'obra, pues, si ha estudiat més a fons l'obra que tenia que fer, per això haurà renunciat. Podria passar en aquest cas? Pues no ho sé, pues a lo millor podria passar si van ser massa temeraris en la seva oferta. Vol dir en això que se continuaran arreplegant el que col·loquialment s'entén contrastos i tot igual, l'eixida esta que se feia una vegada mensual, se farà igual, exactament. En teoria se deu de fer igual. A veure, en el plec de condicions està, i per tant tot el que està en el plec de condicions, que entenc que està el mateix servici que se feia, se tindrà que fer. Entonces está el tema en la diferència econòmica. Quina és la diferència econòmica una respecte de l'altra? Pues li parle de manera aproximada, crec que són 16 o 17.000 euros. Crec que la diferència està al voltant d'aquesta quantitat. Li parle de memòria, per tant puc haver-me'n anat en 1.000 o 2.000 euros o en menys, però crec que està a aquest voltant. Ha parlat també de que van a tindre que s'exigia com a condició que tingueren una base així en el poble. On va establir-se aquesta base? Ho té coneixement vostè ja d'això? Evidentment li he informat anteriorment que no tenien constància d'on estava la base, que encara no s'ha presentat i que anem a exigir que tinguin una base conforme toca. Això més que una pregunta és un prec. És que a l'entrar hem vist això i volíem comentar-li, ho duíem en el cap. Vegem així un gosset arreplegant en una granereta els seus excrements. Entonces li pregaríem que perquè això siga una tarea més fàcil per la gent que té animalets, que feren el favor de, ja no demanen pipicants perquè sabem que això ha creat algun tipus de malestar en la gent que esté proper d'això, però sí que per favor que se fiquen punts on hi hagi papeleres exclusives per tirar les deixalles i bolsetes per poder-les arreplegar de forma tal que la gent que puga treure els gossets que puga replegar-ho com cal i que no estiguen, perquè n'hi ha unes seres que estan molt marcades, o sigui que per aquestes seres en concret passen molt els gossets. També és qüestió de civisme, però bueno, si col·laborem tots un poc i s'instal·len estos punts de replegar, pense que seria més fàcil.
Bé, estudiarem la seva suggerència. En el tema dels gossos i de les restes que produeixen els animalets i es deixen als carrers, evidentment els menys responsables, encara que són, de fet, són ells. Vull dir, els que tenen la responsabilitat són els propietaris, tant els que els deixen sols com els que van acompanyant-los i no fan la rèplega adequada. Evidentment, si la gent tinguera la conscienciació que pertoca, vull dir, mos aniria millor a tots. No obstant això, la seva suggerència i qualsevol altra que pugui vindre en el sentit de millorar, evidentment l'estudiarem i si cal la puguem posar en marxa, però ho tindrem en compte la seva petició. Hi ha una resolució d'alcaldia, en concret la 5 del 2017, en la que se comunica un horari a la conselleria en el que va estar obert el museu. L'horari és dimecres matins de 12 a 2 hores i vesprades de 4 a 6 hores. Per què ahir la Casa del Pou, el museu, no estava obert pel matí? Sobre la 1:30 aproximadament. És dimecres de 12 a 2, la 1:30 està dins d'aquest horari. Quina persona està al càrrec d'això? La persona que està al càrrec és una de les persones que estan en segona activitat dins de l'Ajuntament. Qualsevol dels dos va estar al càrrec i si ahir per qualsevol circumstància no va estar en l'horari, pues tindrem que millorar perquè l'horari està per a poder complir. M'imagino que si no va estar probablement hi seria alguna urgència i això seria la raó que en un moment donat a aquesta hora no estaria. De totes les maneres tindrem que comprovar-ho. Vostè està dient tot i tindrem que parlar amb la persona perquè ens diga què és el que va passar. No és que dubte de la seva paraula, però entendrà que tindré que preguntar-li al treballador el motiu per el qual no va estar. Pot passar i hagi sorgit qualsevol cosa i hagi tingut que pujar a l'Ajuntament. En la resolució 299 del 2016 hi ha una invitació al bar Albert de Santana amb representants de l'emissora 99.9. Quins comensals assistiren a aquest dinar i en base a què es justifica aquesta invitació? Quins temes es van tratar? Pot tornar a dir la resolució, per favor? Pues com entendrà, tindrem que comprovar aquesta resolució i aquest dinar perquè és prou vaga. 299-2016 tindrem que comprovar el dia que es va produir i evidentment en l'emissora es fan diferents activitats i s'organitzen i hem tingut persones que han vingut. Crec que a vostè li consta que tinguem una col·laboració prou fluida en la Universitat de València i de tant en tant s'organitzen. De fet, han vingut algun professor a organitzar en alguna ocasió tant cursos per a majors d'informàtica de manera totalment gratuïta i normalment quan es fan aquest tipus de coses solem tindre de vegades el detall d'invitar a aquesta persona i a les persones que potser ja han pogut estar participant a dinar. No sé si és el cas o és alguna de les altres activitats que s'han pogut produir en la ràdio i que han pogut portar a que fem este dinar. Per tant, ho tinc que comprovar. La dieta no, la factura no parla de la Llosa FM, parla de l'emissora de la ràdio 99.9. Representants de l'emissora ràdio 99.9. És on va vostè a parlar, no? No li sona perquè estos han vingut una vegada, vostè sabrà que han vingut, no? Dic jo. Tampoc és que vinguen totes les setmanes. Evidentment no venen totes les setmanes. És que quan vostè ha parlat de la ràdio jo m'he anat a Llosa FM i per tant mos hem confundit. O vostè no s'ha explicat bé o no l'ha entès jo bé. Evidentment així ni tot tindríem que comprovar-ho. Aquestes persones crec que han vingut
2 o 3 vegades i probablement dinar seria alguna de les reunions que hem tingut en aquestes persones per a diferents col·laboracions en les que hem estat negociant i hem intentat posar en marxa i probablement seria un dinar d'aquestes característiques i començar, doncs no sé, seríem 2, 3, 4 persones, però no obstant això tindria que confirmar el dia i demés. Ara sí, parle de Llosa FM, perquè quedi clar. És que n'hi ha una invitació també a representants de l'emissora Ràdio Llosa FM. Els representants de l'emissora de la Ràdio Llosa FM, qui són? Qui tenen aquest càrrec? Els representants. N'hi ha també, així, n'hi ha una invitació també de 226 euros de 2 dies, el 21 del 3 i el 31 del 3, dilluns i dijous. Molt seguidet, els representants, se suposa que quan se parlen els representants ja és paraules majors. Quins temes s'han tratat? Tampoc recordarà quins temes se trataren, però sí que sabrà qui són els representants, no? A veure, els representants, jo els conec igual que vostè. Vostè crec que també sap qui són els representants. Si parlem del director de Llosa FM, coneix vostè qui és el director de Llosa FM i alguns dels col·laboradors. Quan parlem de representants estem parlant dels col·laboradors d'esta emissora. No sé si igual la paraula representants a vostè l'ha tret un poc de s'entén que són els col·laboradors que estan fent programes i m'imagino que si estem parlant de 2 dies doncs probablement tindrien alguns invitats, per això tinguem que comprovar les fetges i veure què és el que... No, però aquí, no te preocupes. Gràcies, però vull dir que es tractaria d'algunes de les activitats i col·laboradors que abans li havia estat comentant, doncs probablement és un dinar que s'ha fet en aquestes persones i en aquests col·laboradors. Evidentment el terme col·laborador i representant és totalment diferent. El representant és el que ostenta la representació i el col·laborador és el que col·labora en una cosa, no té res que veure. Però bueno, una aclaració, en algun cas en la mateixa persona es pot donar el cas de ser representant i col·laborador al mateix temps i bueno, procurarem que estiguen més clarificades aquests aspectes. hem vist així, en concret en la resolució 274 del 16, que s'han pagat unes provisions de fons per impugnació dels acords del justipreu del jurat provincial d'expropiació de la partida de Narencs. Ens pot informar una miqueta, sense ser massa extens, com està aquest tema? Perquè l'Ajuntament impugna el justipreu, suposo que és perquè no està d'acord, però expliquem-nos, donem-nos un poc més de detall, com s'ha valorat i totes aquestes cosetes. Anem a veure, estem parlant d'una qüestió que s'ha tractat així en moltes ocasions, que vostè coneix, però bueno, no tinguem ni cap problema en tornar a tractar. Evidentment, per a posar en marxa les instal·lacions esportives i tota aquesta zona, per aconseguir tota aquesta zona esportiva, es va posar en marxa un pla especial per a poder urbanitzar i per a poder adquirir unes parcel·les, i aquestes parcel·les li recorde que en uns propietaris vam arribar a uns acords i en altres propietaris no vam arribar a aquests acords. Per tant, a l'Ajuntament sols es quedava la solució que a ells en moltes ocasions, i així també ho hem repetit en reiterades ocasions, i crec que vostè també estava, per tant ho haurà sentit en més d'una ocasió, a aquestes persones es van tindre que expropiar els terrenys. Per tant, l'expropiació se fa a tenor d'una valoració que fan els tècnics. A partir d'ahir n'hi ha una sèrie de desacords i crec que estem parlant d'eixos desacords al respecte del justipreu de les seves parcel·les. Això en quin procés està? Pues està recurrit, està en el juzgat. Tindria que veure de l'expedient, perquè és un expedient que s'està tramitant
des de la legislatura passada, sinó antes, i per tant entendrà que el detall del mateix expedient el té vostè a la seva disposició per a quan vulgui i li puguem donar informació si prèviament sabem que vol informació en concret al respecte. Per tant, prenguem nota i li podem donar més informació. Evidentment, el que vostès impugnen ja és l'acord, el preu que fixa, el justipreu que se fixa, i l'impugnen. Vostè no sap, perquè és vostè, suposo que el que haurà firmat això, ho haurà revisat també, la diferència que n'hi ha entre el preu que se diu que és el just i el preu que ofereix l'Ajuntament tampoc la sap, perquè si ho ha recorrit o ha impugnat serà per alguna cosa, perquè n'hi haurà una diferència prou. És gran, és xicoteta, se suposa que serà gran, no té dades així aproximades tampoc. Donar-li qualsevol xifra seria un error i per tant val la pena que en qualsevol moment en el pròxim plenari vostè va tindre accés a aquest expedient i va poder tindre aquesta informació com ha tingut tota la informació, però que ara jo me poso a parlar de xifres d'un expedient que és farragós, que porta diversos anys, que porta diversos temes en el contentiós, en el jurat de preus, vull dir que ha anat a diferents vies administratives i que encara està en una d'elles, entendrà que seria un poquet, no sé, per la meva part atrevit el donar qualsevol xifra i parlar de qualsevol cosa perquè probablement seria inexacta i per tant per a ser el més correctes possibles l'emplace en el pròxim plenari o a que vostè pugui tindre accés a l'expedient com vulgui, en la fórmula que vulgui. En el pròxim plenari pugui portar així la informació i parlar d'aquest expedient o vostè pot tindre accés com vostè considera oportú. N'hi ha diverses remeses de les que se ens han passat com a resolució d'alcaldia de factures telefòniques presentades en concret per Vodafone. Són 7 línies telefòniques, una de les quals, segons consta en totes les relacions, és de la policia local. La resta de les línies, qui les utilitza? És que n'hi ha una molt curiosa que sempre puja, vota 250 cap a 300 i en concret i una que puja un poquet més, doncs estaríem interessats en saber qui té aquestes línies telefòniques i quines són. N'hi ha cada línia que tinga 300 de consum perquè totes tenen tarifa plana. No, cap a 300 no, ni 100 tampoc. Ja, però ahí està. Vodafone tienen 42 línies i això és un resumen de cada grup de línies perquè Cándido les agrupa conforme hi creu. Una és l'Ajuntament, l'altra és Consellars, l'altra és Biblioteca, l'altra és Centro Cívic. És el que se m'ocorre a mi que fica ahí perquè jo no caigo en el que m'estàs dient. 7 línies no n'hi ha, n'hi ha 42 i les 42 munten 600-700 euros tots els mesos i són tarifes planes totes, ninguna pot gastar més del que toca perquè totes tenen una tarifa plana i van sumant-se. Això deuen de ser diverses línies agrupades. Per les quantitats que m'estàs dient, però n'hi hauria que veure, que no ho sé. És el que anava a dir, vull dir, una informació tan concreta és molt difícil i quasi se presta més a ser inexactes i a no donar la informació correcta. Per tant, el que farem serà revisar les línies i en el pròxim plenari igualment li donarem la informació. Pues li demanaria ser possible que en concretara el número de línies que n'hi ha en l'Ajuntament, els números de les línies i qui es té adjudicats, perquè són diners públics que estem pagant tots unes línies telefòniques. Te dic també, David, que així n'hi ha una altra banda de Telefònica d'Espanya, Comunicacions Municipals del setembre del 2016, de 57 euros de Telefònica d'Espanya. Aleshores jo deduïsc que així n'hi ha el Telefònica deu ser fijo i Vodafone pot ser també fijo i mòbil, però és que se desglossen 7 línies, venien agrupades
hasta ara venien agrupades i se pagaven 6 o 700 euros, però és que ara apareixen separades. Ha hagut un moment també, la legislatura passada, que venien desglossades, i així se mos va dir que venien desglossades i que vostè no anava a facilitar-nos el número, no sé si us recordarà, perquè dia que eren dades privades. Nosaltres li van dir que quan estava el PSOE, que sí que estaven les línies telefòniques de tots els regidors, no sé si se'n recordarà, perquè en aquell moment va dir que no, i per ahí ve la pregunta, si aquestes línies, qui són les persones que les té, si realment estan agrupades, doncs mos digueu que estan agrupades, i si no estan agrupades, doncs per favor que se mos diga qui està gastant-les, i en concret és que mos ha llamat l'atenció la de 276 i la de 187, perquè aquestes dos sempre apareixen molt pujadetes. Les quantitats que diu són agrupacions de Vodafone i Telefònica són factures diferents. Tinguem dues factures, una de Telefònica i una de Vodafone, i la de Telefònica la tinguem perquè n'hi ha dues línies que segueixen seguint de Telefònica. Una és el fax de l'Ajuntament i l'altra és, crec que és el fax del centre de salut, perquè la línia de fax per Telefònica va millor que la de Vodafone, simplement és això, si no també estaria en Vodafone. I en Vodafone ven detallar les línies, el que passa que intervenció, no nosaltres, sinó la intervenció decidís com comptabilitzar-les i com agrupar-les. Ni siquiera sé jo com les agrupe, però bueno, és qüestió de veure. Hem vist també una resolució d'alcaldia que se presenten al·legacions sobre el tema de la contratació de la seguretat social de la contratació dels tècnics, en concret la resolució 257 del 2016. No me podrà dir la xifra exacta, ja ho sé, però me pot dir Inspecció de Treball quants diners reclama l'Ajuntament de la Llosa per aquest concepte? A veure, aquesta és una qüestió que no sols afecta, evidentment, com vostè lògicament ja pressuposa, no li puc donar la xifra. Aquesta és una qüestió que Inspecció de Treball no demana a l'Ajuntament de la Llosa a sols, que com vostè també imagine, jo ja sé el que m'ha preguntat, jo sé el que li estic contestant. Com hi ha més gent escoltant, donem la informació per a que tot el món sàpiga de què estem parlant. No estem parlant d'una inspecció de treball que es fa a l'Ajuntament de la Llosa, es fa a tots els municipis que tenen aquesta vinculació contractual amb la Diputació. És a dir, tots els municipis de la província de València que estan contractant tècnics municipals en la Diputació, a través dels convenis de la Diputació, hem tingut una inspecció de treball en la que se fa unes reclamacions per considerar, segons l'opinió de l'inspector de treball, que aquests tècnics tindrien que formar part de la plantilla. Aquest no és el criteri que té els servicis jurídics de la Diputació, ni la mateixa Diputació, a més, una alcaldessa del seu propi partit, és la que defèn això mateixa que estic dient-li, és a dir, així tots els partits de la Diputació estem en la mateixa línia. Pensem que aquest és un servici que se dona adequat als ajuntaments, que ve prestant-se des de fa molt de temps, i considerem que la raó al final, perquè això va acabar en un tribunal, al final, després de passar per la tesoreria i després de fer totes les al·legacions que estan fent són models que la mateixa Diputació està enviant als ajuntaments. Per què? Perquè des de la Diputació i des dels ajuntaments considerem que és un servici necessari que està produint-se de manera correcta i per tant anem a litigar perquè la justícia ens doni la raó al respecte. La quantitat ni la podré dir en el moment adequat, per supost que sí, però sí que vull que la gent sàpiga que és un problema que estem tinguent tots els municipis menors de 5.000 habitants, que som els que puguem sol·licitar aquest servici. Tant és d'esta manera que la Diputació i els ajuntaments pensem que estem en la raó, que el servici va mantindre. És a dir, com s'està valorant i es pensa que este pleit va anar per allà de diversos anys,
Mentrestant, se pot continuar prestant el servici i si en el dia que arribi als tribunals de justícia la justícia fallara en contra dels interessos dels ajuntaments, la Diputació està comprometent-se a respondre per sufragar els costos que li poguera suposar de més als mateixos ajuntaments. Estem, tots els partits polítics que estem a la Diputació, en la mateixa línia, defendent el mateix, i per tant esperem, com que a més ja n'hi ha sentències que donen la raó a alguns ajuntaments que han tingut anteriorment aquest tipus de plei, doncs pensem que al final la justícia ens donarà raó. I en el pròxim plenari li donaré la informació de la quantitat que se reclama. Perquè no n'hi ha policia local en tots els turnos. No n'hi ha policia local, molt ben dit en tots els turnos, perquè pensava que no havia vist vostè el policia que teníem així, s'havia quedat ahí. No n'hi ha policia local en tots els turnos perquè tinguem un policia que es contracta a partir de l'aprovació dels pressupostos, que és una contractació que es fa per uns mesos per a complementar el servici, perquè teníem una policia local que estava ocupant la plaça de cap de policia, i això lliberava una de les places de policia que ens permetia poder tindre pràcticament tots els turnos. Ara mateixa esta plaça de cap de la policia no està ocupada perquè els policies locals que tinguem són agents interins, no són agents en plaça en propietat, i ahir hi ha una certa discrepància a l'hora de poder ocupar aquesta plaça per part d'algun dels agents interins que tinguem, que és el que voldrien. Estem treballant en la línia que se pugui ocupar per algun dels agents que actualment està de manera provisional, lògicament, i això ens habilitaria a poder tindre una altra plaça de policia perquè un dels agents actualment interins ocuparia la de cap de policia, i amb la contractació de la gent que està previst en el pressupost que contratem durant uns mesos, completaríem el servici i tornaríem a tindre tots els turnos. Aquesta és la situació que ha fet que no puguem tindre policia en tots els turnos. N'hi ha 3 resolucions d'alcaldia que van entrellaçades, encara que no són correlatives, i jo li pregunto a vostè, s'ha acordat per part de vostè pagar la productivitat a 5 funcionaris de l'Ajuntament en contra d'uns informes de la senyora secretària? A veure, li agraïs que quan parla de les resolucions li queda molt bé quan vostè les numera i les nomena, perquè parla de 3 resolucions concatenades, però és d'agrair que quan faci la seva exposició les nomene, que siga el més concreta possible, perquè ajuda. No obstant, la pregunta va més enllà. Hem pagat productivitat als treballadors com ha vingut fent-se, corregir, no com ha vingut fent-se habitualment, sinó millor, és a dir, teníem intenció de pagar la productivitat en novembre, i aquesta productivitat, el criteri de la secretària conforme anàvem a pagar-la, cosa que en anteriors habilitats nacionals sí que consideraven que era correcte, va considerar que tindrien que fer-ho d'una altra manera, no es va pagar en novembre, i en desembre corregirem la manera de pagar la productivitat, i si s'ha pagat la productivitat, l'informe tindria que comprovar la data, però en principi l'informe se referia a la productivitat que anàvem a pagar en novembre, i no sé si continuava en els mateixos criteris al respecte, perquè
criteris en els quals pagarem la productivitat en desembre canviaren sobre allò que s'havia informat en novembre. Per tant, tindríem que revisar si s'han mantingut de manera, diria, quasi que estandarditzada els criteris per part de la Secretaria al respecte, o sí que feien referència a aquesta qüestió en concret i als canvis que s'havien produït. Però sí, s'ha pagat la productivitat, pensem que és que corresponia, pensàvem que objectivament els treballadors d'aquest Ajuntament eren mereixedors d'aquesta productivitat, cada un en quantitats diferents i cada un arreglo al treball que efectivament havia realitzat i consideraven que era mereixedor de pagar aquesta productivitat. Té vostè alguna qüestió al respecte? No, però el que m'ha demanat que li ressenye són la 261 del 16, la 266 del 16 i la 291 del 16. I en concret esta última, per això li feia jo la pregunta de si ha firmat vostè el decret en els informes en contra de la senyora secretària, perquè en concret la resolució diu: vistos els informes de la secretària de data 28 de novembre de 2016 i 21 de desembre de 2016 que consta l'expedient, respecte a la necessitat de motivació suficient per a retribuir aquests conceptes als empleats municipals i a la inexistència de conveni col·lectiu que equipara els conceptes retribuïts del personal laboral i el funcionari. Per tant, així se diu que no n'hi ha motivació suficient per a retribuir per aquest concepte, que era el que se deia inicialment en el primer informe quan se presenta el primer decret, que diu que vist l'informe de 28 de novembre i no obstant això, atenent que n'hi ha consignació, vostè ho signa, diu que sí, i després modifica i revoca aquest decret, i després així, referint-se a aquest informe, que primer dia que no estava correcte, hi ha un altre informe que s'apareix del que no se ressenya més, sí que se ressenya perquè estan els dos en el mateix itinere. Eficar respecte a la necessitat de motivació suficient, se diu que no n'hi ha necessitat. Jo per això li preguntava si vostè ha signat aquest decret i s'han pagat aquestes quantitats en els informes que se diu que la secretària ha fet. La meva pregunta era sí o no. Jo no volia saber si se la mereixien o no. Jo volia saber, perquè jo no estic així, no estic controlant, no sé si la mereixen o no, ahí no vull entrar, vull saber si vostè ha firmat en els informes en contra de la senyora secretària. Ja està. I serà la pregunta, sí o no? Jo crec que vostè és molt llista, vostè té les resolucions, estan firmades. La pregunta podia ser retòrica, perquè evidentment crec que vostè ha vist que estan firmades, entonces què està preguntant si vostè ja ho sap? Sí, evidentment, tinc un criteri diferent, perquè sí, al meu criteri, al meu entendre, està motivada en pagar aquesta productivitat. Per tant, crec que la pregunta, com a pregunta retòrica, valdria, però per a que la conteste, si té vostè la contestació, és evident que s'ha firmat i s'ha pagat. I ara l'última. Avui estem a 26 de l'1 del 2017. Vostè està investigat al cas Taula com a càrrec públic? Què és? Tindrà que contestar-m'ho. A veure, considere que la pregunta és igual de retòrica que l'anterior. Vull dir, a veure, jo puc entendre que vostè faci així totes les preguntes, tots els pregs i tot allò que considere. Vull dir, vostè la contestació ja la té i ja la sap. Vull dir, això que acaba de... Esta pregunta que acaba de fer vostè, què té que veure en este ajuntament? Què té que veure en este ajuntament? No, esta pregunta no té res que veure en este ajuntament. Evidentment no té res que veure en este ajuntament. Però no obstant això, li dic el mateix. És una pregunta retòrica per a la qual vostè ja té la resposta. Per tant, quin sentit té que vinga així a fer-nos preguntes retòriques per a les quals ja té vostè la resposta? Vull dir, ja sap la resposta. I agraïs que ens hagi dit la data d'avui, perquè crec que ningú des que estàvem així sabien que estàvem a 26 de gener del 2017. Li agraïs aquesta informació. Crec que quan hem començat ho havia dit, però igual és que vostè estava en una altra situació i no ho havia escoltat. Suposo que no ho havia escoltat.
però agraïs que ens recorde que estem a 26. Jo li recorde que jo puc tindre la informació, però si n'hi ha pública, potser no la té. Avui, 26 de l'1 del 2017, l'alcalde de la Llosa de Ranes està investigat en el cas taula. Sí o no? Conteste a la gent. Sí o no? Tan simple com això. Pues com no pertoco i com vostè s'ha la resposta, no vaig a donar-li la satisfacció, no li la vaig a contestar, perquè vostè i el públic així assistent són sabedors i coneixedors d'aquesta resposta. Com a més, si necessitara la pregunta, cosa que no necessita, una explicació més profunda, que se donarà en el moment en el que pertoque, li faria l'explicació. Però una pregunta retòrica que tots sabem la contestació, va quedar-se vostè en les ganes. I ara, quan no la sabem, pensa dimitir perquè està investigat? Anem a veure. No la sabem i vostè la contesta, vostè... A veure. Evidentment, el tema del que està vostè tractant, està sub júdice i, per tant, vostè que és coneixedora d'aquest tema perquè ha estudiat, sap en quina situació està i fins que s'aclarisquen les coses tindrem temps, no se preocupe que tindrem temps i n'hi haurà explicacions pertinents i es parlarà i parlarem del tema quan toque. I després una altra cosa, vostè que ha estudiat dret, en este país la presumpció d'innocència és un dret de les persones i va per davant. I després n'hi ha una altra cosa també molt important, per estar així n'hi ha que guanyar quan es vota i vostè de moment això no ho ha guanyat. Entonces, lamentablement, a mi m'ha elegit el poble d'una manera majoritària durant les últimes 4 legislatures i, per tant, vaig a continuar complint la meva obligació. Jo li feia la pregunta perquè és del mateix partit de vostès són els que diuen que quan una persona està imputada no deu d'estar en ningú càrrec públic, o sigui que està en contra de lo que el seu partit diu. Per lo que està dient que té que estar així és perquè està en contra de lo que diu el PP, no segueix la doctrina del seu partit o la línia del seu partit, perquè el senyor Mariano Rajoy això ho ha aprovat. De fet, ha pactat en Ciudadanos i ja dic que en un càrrec públic pot estar imputat. El seu... no sé com li diuen, perquè així són barons en el PSOE, però jo no sé més de vostè com són. Té vostè alguna pregunta més que fer? ¿Qué no le interesen estas preguntas? Es una pregunta. ¿Contesté? A mi m'interessen les preguntes que afecten a aquest Ajuntament. Vull dir, que vinga així vostè a fer, pareix que, no sé, va afiliar-se vostè al Partit Popular ara, vull dir, perquè pareix que està molt interessat en els mecanismes de funcionament del meu partit i pareix que està interessat, vull dir, encara que estiguera vostè en aquest partit no guanyaria, vull dir, estiga tranquil·la, encara que estiguera vostè en aquest partit, vostè no guanyaria, o sigui que no anem, vull dir, obrim les portes però no anem a obrir patar, vull dir, estiga tranquil·la que obrim les portes i són tots benvinguts, però vostè de moment no té cabuda en aquest partit, vull dir, continua on està vostè i vaig a fer amb vostè el seu camí que li toque i ja té prou en això, vull dir, i no tinc res més que dir-li, i a més no vaig a contestar-li sobre este tema, no vaig a contestar-li res perquè li vull dir, primera, és un tema sub júdice, primer que res està la presumpció d'innocència de les persones i a partir d'ahí després se donaran les explicacions, se resoldrà tot el que se tinga que resoldre i ja està, és el que tinc que dir-li perquè a més així vinguem a fer preguntes sobre la sessió plenària, l'Ajuntament, però no, vull dir, aquestes qüestions, vull dir, així, que vostè utilitza la premsa, que vostè utilitza qualsevol altre mitjà per a fer tota aquella propaganda, publicitat, tot allò que considera vostè, pareix perfecte, molt legítim, però no sé, si jo li preguntara a vostè així sobre si vostè va ser la candidata del Partit Socialista en les pròximes, vull dir,
crec que va respondre vostè, no va ser, o està dient que no, no va ser, que no és el mateix, no és el mateix, no és el mateix, no, i vostè és molt lista, vostè sí que és lista, pareix que la pregunta no li ha resultat convenient, pareix que no li ha resultat interessant i convenient. No, l'únic partit condenat per corrupció és el seu, Filesa, Time Sport, se'n recorda vostè d'això? No se'n recorda? Barrio Nuevo, Ministre, no se'n recorda vostè d'esta gent que ha entrat? No se'n recorda vostè? No se'n recorda vostè? Bueno, vale. A veure, no té vostè la paraula. Vull dir, no té vostè la paraula. Esta sessió s'ha acabat perquè no n'hi ha més preguntes, no se pregunta res més. Anem a donar per finalitzada esta sessió, donant les gràcies a tots per l'assistència i alcem la sessió.